Senyor notari, voldríem que també constés en acta la nostra intervenció. Senyor president, senyor conseller delegat, senyors i senyores del Consell d'Administració, senyors i senyores accionistes, em dic Francesc Sabater i parlo en nom propi del sindicat Federació d'Estalvi de Catalunya en virtut de les accions delegades. Llegim a la premsa econòmica que les empreses de l'IBEX guanyen un 35% més i alhora redueixen el salari mitjà dels empleats un 1,5%. Són dades molt eloqüents, que encara ho són més si tenim en compte que simultàniament la remuneració dels seus consells d'administració puja any rere any. Una interessant cita del Salvador Alemany ens parla de que les empreses no poden viure amb la necessitat de l'èxit permanent. I una altra cita de l'economista Ha-Joon Chang, professor a Cambridge, ens diu que satisfer els accionistes amb més i més beneficis podria posar en perill la pròpia empresa a llarg termini i que els alts directius acaben inflant els resultats o buscant el benefici ràpid perquè els accionistes aprovin els seus comptes. Dues cites que ens han de fer reflexionar i molt sobre l'actuació present i futura de CaixaBank. Tot repassant el document Investor Day que CaixaBank va presentar a Londres el passat 3 de març, on es tracen les línies mestres del Pla Estratègic 2015-2018, veiem algunes dades que a nosaltres com a accionistes i empleats ens preocupen. El nombre de treballadors del sector bancari a l'estat espanyol és de 45 aproximadament per cada 10.000 habitants, mentre que el promigi a l'eurozona és de 65. Un 31% menys és una diferència gens menyspreable. Remarca el citat document també que un dels 5 pilars estratègics és el focus en el client. Ser el millor banc en qualitat i reputació. En quant a la qualitat, que segons la direcció és el fonament del nostre negoci, i nosaltres hi estem d'acord, seria bo que se'ns expliqui com podem millorar-la o mantenir-la amb una manca d'empleats tant a la xarxa com als serveis centrals tan significativa. En quant a la reputació, demanem al principal accionista de CaixaBank una acció contundent i exemplar envers a determinades persones vinculades directament o indirecta a l'entitat que indubtablement deterioren el prestigi de l'empresa. Volem recordar que la corrupció és lamentablement un tema d'absoluta actualitat i que els nivells d'indignació i incomprensió de la ciutadania van en augment. Menció destacada cal fer també d'una sèrie de xifres que ens deixen bocabadats. Es volen reduir els costos laborals unitaris fins al 18% al 2018 i alhora augmentar la productivitat en un 23,5% al negoci per empleat i en un 31,6% als ingressos per empleat en el mateix període. Cal recordar que la plantilla s'ha reduït un 2,7% durant el 2014, quan les despeses de personal han baixat un 25,6%, segons els comptes anuals individuals. Aquesta manca de plantilla és especialment greu a Catalunya i als territoris tradicionals de la Caixa. Que ningú pensi que som contraris a una millor eficiència, ni que ignorem les millores proposades amb els nous canals de servei per atendre els nostres clients. Tanmateix, sabem del cert que de l'equació que combina reptes molt ambiciosos amb mancança de personal en surt un resultat que no ens agrada. Jornades interminables de treball que impedeixen conciliar la vida personal i laboral i pressió diària pel seguiment i obtenció dels resultats. És en aquest clima laboral tan enrarit que la imposició i o necessitat de vendre a qualsevol preu esdevé una política de terra cremada. Les víctimes? Els empleats en primer lloc, els clients en segon i finalment els accionistes. I potser es pregunten què hi té a veure la càrrega de treball dels empleats o la percepció dels clients amb els accionistes d'una empresa? Doncs molt. En un entorn com el que denunciem, ni s'afavoreix la captació i el manteniment dels millors professionals, ni es guanya ni es manté la confiança dels clients, ni tampoc es garanteix el creixement sostenible i durador d'una entitat que tots volen pròspera. Tornem a demanar a CaixaBank que sigui capdavantera en la implantació d'una estructura salarial més transparent i equilibrada. No entenem ni compartim que la diferència salarial entre els directius i els empleats no faci més que eixamplar-se. És des d'aquesta valoració que volem fer una sèrie de consideracions que, entre d'altres, han determinat el sentit del nostre vot. A la Junta de l'any 2009, de l'antiga Critèria, des de la FEC ja vam demanar que la remuneració dels consellers no augmentés fins que el preu de l'acció, ara de CaixaBank, no assolís el preu de sortida, que volem recordar va ser de 125 euros per acció l'any 2007. El llavors president, senyor Ricard Fornesa, es va comprometre a tenir-ho en consideració. I vostès?
Tenen previst considerar-ho? Una altra consideració. Com és que el senyor Nin signa el contracte el 29 de maig del 2014 amb efecte 16 de juny i se'l cessa 14 dies després de la seva entrada en vigor amb una indemnització multimilionària? Un altre tema. Les accions que formen part del sistema de retribució variable no s'especifica quan i com es valoren. No és transparent quines persones integren el que a l'informe justificatiu de la proposta d'aprovació del nivell màxim de retribució variable de determinats empleats s'anomena col·lectiu identificador. La darrera no s'ajusta a la veritat que els compromisos s'assoleixen i estableixen amb els responsables i que el sistema de promoció es basa en la valoració de les competències, el rendiment, el compromís i els mèrits dels professionals de forma sostinguda en el temps, com diu aquest mateix informe. És per tot això que votarem en contra de les propostes dels punts 9, 10, 11 i 12, convençuts que una altra manera de fer empresa afavoriria i molt els interessos dels empleats, clients i accionistes. Finalment, no podem obviar el fet que Catalunya es troba immersa en un procés sense precedents. CaixaBank és una entitat d'arrel catalana i molts dels seus clients i accionistes s'han manifestat els darrers anys i ho seguiran fent per decidir quin país volem aquest proper 27 de setembre. Si bé entenem que l'entitat, amb implantació de l'estat espanyol i amb vocació internacional, vulgui mantenir una posició de neutralitat, no comprendríem de cap manera que no respectés la decisió majoritària de la ciutadania. Des d'aquesta sensibilitat agraïm i molt la deferència del senyor Cortázar en adreçar-se en català en aquesta junta d'accionistes. Avui és Sant Jordi. Volem pensar que s'ha triat aquesta diada per homenatjar aquells temps en què les oficines s'omplien de llibres i roses i, esclar, de clients fidels. Moltes gràcies per la seva atenció.